Òscar és un xiquet de 8 anys que té una mare massa perfecta. L'encabota el que guitza, li prova les llavories i adora el cigró. I qui és el cigró, Marta? El seu germà menut, que a soles sap bramar, menjar i dormir. Fins a on aplegarà Òscar per eliminar esos inconvenients? És una novel·la que en humor i ironia mostra les vicissituds d'una vida familiar. Aquí on desvele algunes preguntes que sentim diàriament de nostra mare. Quantes vegades tinc que dir-t'ho? Posa't a fer els deures. Marta, Alessia, no digueu més preguntes, us recomano llegir el llibre. Una divertida història que reflectirà el carinyo i la tendresa entre mares i fills. El seu autor és Cari Sanz. Escritora espanyola que el 2017 guanya el primer premi